Lo primer que has de previndre als 6 mesos, mugroneres. Als 6, posa-te-les tu, perquè els calostres no es sequen. Busca un bací paridor, coixonet i unes ulleres, per a veure si guix de cap, que és moldable, se travessa. Un orinal pots previndre, foguer, tenalles, paelles, una braceta colgada, la bolsa en esclavó i pedres. La caneleta beneïda, tu no la deixes d'encendre. Te previndràs de carotes, babosalls, culeros, vetes, faixadors, bolquers, gamboixos, pitets i braves novetes, cotontel, polvos de murta, màstic i mirra, culleres i els polvos confortatius, d'aiguardent estopadetes, paper d'estrassa i blanquet i vi, però no te'l begues. Tot això dins d'un tabac que ho previngues t'aconsella. La filla meua, per poder cosir la soneta seua, ai quina gullet, ai quina bagueta. Ja tancar els ullets, la meua xiqueta. Agulleta i fil, vol la filla meua. Per poder cosir la soneta seua. Ai, quina gullet, ai, quina bagueta. Ja